Des de Setmana Santa, Cardedeu té una colla bastonera amb membres molt joves. 16 nens i nenes de primària es reuneixen cada dimecres amb els monitors de la colla de bastoners a la fusteria per fer els seus assajos. Doncs en un primer moment volíem fer una colla infantil, però de nens de 4 a 6è, i vam fer una primera reunió després de Setmana Santa i ens vam trobar que hi havia això, que van venir tres mares i dues mares portaven nenes més petites. Llavors, al final, vam decidir obrir-ho més a tota la primària, de primer fins a sisè. I ara som uns 16 nens que venen cada dimecres a fer l'assaig i que suposem que ballaran per Festa Major, que segurament sí. La colla bastonera de Cardedeu ja fa temps que volia engegar aquest projecte. Per tirar endavant la seva idea, però, ha calgut tenir en compte moltes coses, com el local on practicar o qui s'encarregaria d'impartir les classes. Doncs abans de començar a muntar la colla infantil ens ho vam haver de preparar una mica, perquè primer vam repartir tot de publicitat i tríptics i cartells per les escoles i una mica pels carrers de Cardedeu per intentar agafar el major nombre de nens possible. Després hem hagut de mirar la roba, després hem hagut també de quadrar una mica horaris amb els pares de cara ara a l'estiu i les vacances i tot plegat. I tenint en compte tots aquests factors, la colla bastonera infantil ja és una realitat. Després de d'un bon grapat de setmanes practicant els balls i gaudint amb els menuts, els bastoners en fan una bona valoració. Doncs quan vam començar a muntar el tema de la colla infantil ens vam com espantar una mica, perquè al principi va venir molt poca gent i llavors vam haver d'obrir l'edat amb més nens i al final han acabat venint uns 16 i realment no ens esperàvem que vingués tanta gent. Pensàvem que tindríem 8, 9 o 10, que seria com el mínim per poder fer un ball de bastons en condicions. I ara hem trobat que tenim dos grups de 8, uns una mica més grans, uns altres una mica més petits i bueno, estem contents. La colla mini bastonera s'estrenarà per Festa Major. Aleshores ens ensenyaran tots els passos, moviments i la coordinació que han assolit durant els darrers mesos i ens demostraran que el ball de bastons no és només per adults.